Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Comissions Obreres condena la segona mort en les obres del Palau de Justícia de Gandia en menys de 8 mesos. Torró qüestiona que la sentència es conega a prop de les eleccions i Prieto diu que ha de preservar els diners públics. Se ho avançàvem ahir, ixe nou accident laboral en el futur Palau de Justícia de Gandia, amb un nou mort. En este cas, un home de 56 anys que queia des d'una altura d'un primer pis. Els fets es produïen ahir al voltant de les 13 hores, quan este operari, que es trobava realitzant treballs, queia per causes que encara es desconeixen des de 5 metres d'alçada, quan estava en un andami. Doncs, en este sentit ja poden contar-los les primeres reaccions al respecte del succés. El secretari comarcal de Comissions Obreres en la Safor, Andrés Bermejo, ha lamentat que no es paralitzaren les obres fins que no arribava la inspecció de treball. Bermejo no sols ha denunciat este fet, i el que per a ell és una falta greu de respecte, sinó que a més és ja el segon accident laboral en la mateixa obra en menys d'un any. I davant la notícia que es contàvem ahir de la condemna a l'exalcalde de Gandia, Arturo Torró, a 3 anys i mig de presó per malversació en l'adjudicació de serveis audiovisuals, el propi encausat ha emès un comunicat. En el document, l'exalcalde llança una decena d'interrogants a l'aire i en algunes qüestions pregunta per la casualitat que just la decisió judicial es conega abans de les eleccions. De la mateixa manera, deixa entreveure que la ministra Diana Morant coneixia la sentència fa unes setmanes i a més recorda que cap recurs i remarca que són almenys 2 o 3. Entre altres qüestions, Arturo Torró es pregunta per què li han informat de la condemna des de Madrid quan el judici s'ha celebrat en l'Audiència Provincial de València. Això a Fitch perquè el ministre de Justícia, Fernando Grande Marlaska, parla d'aquesta qüestió, diu, en els rogles festius de Madrid. Segueix el comunicat de l'exalcalde del PP assenyalant que no vol dir el que pensa perquè seria no creure en la democràcia, en la justícia i en la manipulació del vot. Pero llevo 10 juicios y en el último, claro, y cerca de elecciones, ahí no me podía escapar. Ahí no me podía escapar. Pero fijaros un dato. Desde el Martes Santo, sé que la sentencia es negativa, y sé que va a salir antes de este lunes pasado. ¿Cómo lo puedo saber yo desde el Martes Santo? Porque me llamaron de Madrid, porque tengo amigos, y parece que el señor ministro, el juez Marlaska, se fue de la lengua. Y la señora ministra, aquí en un mitin, venir arriba, y se le van a condenar. A més, afitxa Arturo Torró que és més de 600.000 euros que s'ha gastat el PSOE des diners públics entre advocats i costes han fet efecte. Com a conclusió, insistix l'exalcalde de Gandia que els temps delaten clarament una lletja intencionalitat i manipulació. Això pel que fa al propi condemnat, però des de l'Ajuntament de Gandia i les diferents formacions polítiques també hi ha hagut ja reaccions. L'alcalde José Manuel Prieto no ha volgut entrar a valorar la part de la condemna pels anys de presó, però sí que ha defensat de forma molt ferma la quantia econòmica que el condemnat ha de retornar al consistori. El socialista ha insistit que 135.000 euros que la decisió judicial apunta que han de pagar Arturo Torró i l'altre condemnat, Ricardo Faura, són un import que pertanyen a la ciutat i a Ciutadans. José Manuel Prieto ha afegit que respecta i acata la sentència, però que el seu interès màxim és preservar els diners públics i aquelles quantitats que han anat, diu, on no tocaven, que retornen. De la mateixa manera, l'alcalde ha recordat que a estos més de 100.000 euros cal afegir també una altra quantitat superior als 300.000 euros que el Tribunal de Comptes li va reclamar en el seu moment a Torró. Ja sabeu que ahir l'interès màxim de l'Ajuntament era respectar el principi de que els diners públics són sagrats, els diners dels ciutadans són sagrats, i crec que això també ha de prevaldre sempre en totes les polítiques públiques. Nosaltres el que hem defensat sempre com a Ajuntament de Gandia, com a institució, era preservar els diners dels ciutadans i que si havia hagut, com ara ha demostrat una sentència judicial, diners dels ciutadans que havien anat on no tocava que anaren, se restituïren, se tornaren els diners dels ciutadans a la institució. Per part seva, el PP de Gandia manté un comunicat, el seu respecte a la justícia i els seus pronunciaments.
El text conclou afirmant que el Partit Popular de Gandia es desmarca, diuen, de qualsevol activitat vinculada a la sentència, així com a les persones que han sigut condemnades, les quals, diuen, no ostenten cap mena de càrrec ni representació pública en l'actualitat. Aitana Martos és de Gandia, té 27 anys i des de fa 2 mesos està en El Salvador, en Centroamèrica, com a expatriada associada a diversos projectes que du a terme en la zona la Fundació FAT, una entitat que desenvolupa programes per a millorar el benestar i la qualitat de vida de la joventut i de les dones. La jove de Gandia ha d'estar any i mig en El Salvador. Treballa en alguns dels projectes de la FAT per a analitzar, actuar i influir en tot allò que afecta el desenvolupament de la joventut i les dones. L'objectiu de aquests programes és donar expectatives d'un futur de benestar, allunyant a aquests joves i dones de qualsevol tipus de violència o qüestions que pugui suposar un problema per al seu futur. Malgrat la seguretat amb la qual treballa, El Salvador està en estat d'excepció des de fa quasi un any amb una greu crisi de drets humans. La funció és ser el vínculo entre les possibilitats de finançació que hi ha en Espanya i la realitat de les associacions locals. Por otro lado, también hago seguimiento, que digamos que es la parte menos de despacho y más bonita, que es justamente pues, esas actividades que tú has redactado en una oficina de manera pues, un poco aséptica, ver cómo se trasladan a la realidad, ver cómo efectivamente, por ejemplo, ahora tenemos un grupo de mujeres que están llevando a cabo emprendimientos laborales, que suena muy grande, emprendimientos laborales, pero es algo tan sencillo como abrirte un puestecito de caco. Encuentro Paredes va tancant detalls per a la celebració de la seva edició número 6 la pròxima setmana en el districte gandià de Beniopa. Recordem que es tracta d'una cita que omplirà els carrers d'art urbà de diverses disciplines, amb el mural com a protagonista. Durant les 5 edicions ja celebrades, este Encuentro Paredes anà creixent en quant a participació d'artistes multidisciplinars i també en quant a l'assistència de públic que aprofita esta cita per a conèixer l'obra d'artistes provinents de diferents parts del món. De fet, participarán muralistas de Latinoamérica, Europa y África. Mientras vivas, sueña. Es el lema elegido para este año y Beniopa será el escenario de esta trovada creativa. Es algo de la filosofía del Paredes de transformar un poco lo negativo en lo positivo a través de lo artístico. Además, también la palabra encuentro ha tenido cada vez más sentido porque es trobarse. Sí. Es un de nuestros lemes es ens tornem a ajuntar, ens tornem a trobar. Ens tornem a trobar per a pintar, per a crear. O sea, és com tot lo artístic desplegar-lo de maneres que normalment no suceden. Mm. El PSPB d'Oliva ha donat a conèixer un dels primers noms de la candidatura que encapçala Anna Morell. Es tracta de la número 3 de la llista, lloc que ocuparà Araceli Sansaloni. Una jove de 31 anys, tècnica de farmàcia, tècnica de laboratori i dietista. A més, Araceli Sansaloni ha sigut vicepresidenta del Consell de la Joventut, on ha pogut conèixer el funcionament d'organismes públics, així com l'organització d'esdeveniments destinats al públic més jove d'Oliva. Per aportar tots aquests coneixements de la seva formació i experiència i molts més, se suma al projecte del PSPB d'Oliva. Forme part del partit des de Joventut Socialistes, però ha estat el treball que ha fet Anna Morell i el seu equip aquesta legislatura el que m'ha decidit per a donar un pas endavant i il·lusionar-me amb aquest grup. Els socialistes d'Oliva presentaran la llista completa el pròxim dissabte 22 d'abril a les 19:30 hores en el centre polivalent. Gandia acull este diumenge, 7 d'abril, la 8a edició de la Alé Cycling, una marxa ciclodeportiva que tindrà eixida i meta en la platja de Gandia, en concret en el passeig marítim Neptú. Es tracta de 122 quilòmetres, que recorrerà diferents comarques, 5 ports i 1.400 metres de desnivell positiu, amb un inici previst a les 8:30 hores i la participació del voltant de 700 corredors, com ha indicat la delegada d'Esports de Gandia, Lídia Morant, acompanyada de Rubén Donet, president del Club Ciclista Escapada. La salida de la prueba será a las 8:30 de la mañana desde la playa de Gandía, ¿vale? Volvemos a cambiar lo que es la zona y el punto neurálgico a la playa de Gandía porque consideramos también que una vez pasada la pandemia y bueno, pudiendo tener una logística
de más aglomeración de personas y una prueba que luce muchísimo, pues ese emplazamiento consideramos que es más apropiado, más propicio y que también pues muestra una imagen de Gandía pues la mejor que podemos mostrar de nuestra playa. Els primers participants la realitzaran unes 4 hores arribant a la platja Gandia ja a les 12:30 i els últims participants a una mitja de 25 km per hora tardaran unes 5 hores i mitja. El comissari principal en cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa, aconsella informar-se en les xarxes socials sobre el recorregut de la prova i les possibles retencions al tràfic que poden provocar. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballes a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.